Coincidint amb el Dia Internacional pel Treball Digne, pel Treball Decent, que convoca la Confederació Sindical Internacional el dia 7, per posar de manifest dues qüestions. Una, que la reforma del mercat de treball que es va aprovar fa una mica més d'un any i que va ser objecte per part nostra de la convocatòria d'una vaga general, doncs no ha servit per res. I no només això, sinó que el propi govern, doncs, el mes d'agost, amb nocturnitat, ara han decidit que el mes d'agost és el mes per fer les reformes que més emprenyen i que més desregulen el mercat de treball, doncs, obre la contratació temporal de manera indefinida. No sé quina mena de contracte únic volen, perquè amb aquest doncs ja el tenen tot, per entendre'ns. Es manté la desregulació per el que fa referència a les causes subjectives d'acomiadament, i no més a més això, sinó que s'introdueix aquest nou contracte de formació, doncs, que no va enlloc, que no es podrà garantir, doncs, que les persones s'estiguin formant, i que a més una persona amb 30 anys, doncs, sembla que no se la pot considerar una persona amb aquesta fase de formació. Qui controlarà que es fa que el 25% de la jornada es fa formació professional? Un país com el nostre, on no es controla pràcticament res, algú ens garantirà que la gent que tingui un contracte de formació treballarà el 75% de la jornada i dedicarà el 25% de la formació? A qui volen enganyar? Demostren els recursos per fer la formació. De què estem parlant? Un rebuig ple i absolut a la reforma constitucional, que jo crec que no deixa de ser una aspirina per a un malalt terminal. Els problemes econòmics no són d'un país. La situació econòmica internacional requereix solucions de caràcter internacional. La situació a la Unió Europea requereix més polítiques comunes al si de la Unió Europea. I, per tant, doncs, fer això a la Constitució espanyola no deixa de ser, doncs, escorar la Constitució cap a les posicions més conservadores i aprofundir més en aquest procés d'ajust pressupostari que està fent a costa de les persones que tenen menys. Per tant, retallar els serveis socials, retallar el sistema educatiu, retallar el sistema de salut pública. Aquest és un govern que està fent recaure el pes de la crisi, el pes de les retallades sobre aquelles famílies, sobre aquelles persones que utilitzen els serveis públics i que no tenen cap altra possibilitat d'utilitzar un altre servei de caràcter privat. Només en un any a Catalunya es defrauda de la vora del 40% de tot el deute que té la Generalitat de Catalunya, 16.000 milions d'euros aproximadament es defrauden cada any, segons els estudis que reiteradament l'Associació d'Inspectors d'Hisenda està treballant. Per tant, imagineu-vos si tenim feina, si tenim de bon cobrar, de tota aquesta gent, doncs, que defrauda, que no paga els seus impostos. Però, a part d'això, companyes i companys, també s'ha de dir les coses clares. Nosaltres les hem dit sempre. Un país que no paga impostos, un país que no té un sistema impositiu progressiu, és un país profundament injust. La immersió lingüística és un dret dels treballadors i les treballadores d'aquest país. No és una imposició, no és una obligació, és un dret. Nosaltres volem que els joves, quan surtin de les escoles, tinguin ple coneixement de totes dues llengües. La immersió lingüística ens ha demostrat en aquests últims anys que és una bona eina, que és un bon instrument, que la gent surt amb un ple coneixement de la llengua castellana i de la llengua catalana, per tant, que no es produeix una situació de discriminació, al contrari, es produiria perquè hi hauria una part de la ciutadania que no seria plenament normal des del punt de vista de l'ús i del coneixement de la llengua catalana. Per això, per nosaltres això, aquest és un dret que volem que es mantingui, que creiem que és molt important des del punt de vista nacional, però sobretot és molt important des del punt de vista de garantir la igualtat d'oportunitats entre els ciutadans i les ciutadanes a casa nostra. Aquesta campanya que s'ha endegat després de les últimes eleccions autonòmiques,
d'anar qüestionant comunitat a comunitat, doncs, el que ells denominen els alliberats sindicals, d'anar qüestionant comunitat a comunitat, doncs, la situació amb la que els sindicats al si de les comunitats desenvolupen la seva feina, és una campanya barroera, indigna, demagògica, falta de rigor i tots els adjectius que vulgueu. Per dues raons. La primera, perquè aquesta campanya, aquestes partides pressupostàries de les que parlen, companyes i companys, són el xocolata del lloro. Quant costa qualsevol dels càrrecs, dels alts càrrecs que contracten per part de l'administració? Si volen, entrarem. Els acords de drets sindicals no són acords en benefici dels dirigents sindicals. Són acords en benefici i per garantia dels treballadors i les treballadores a les empreses i a les administracions públiques.